Bueno, marxem amb les sensacions que tu mateix s'ha escapat de dir, no? És la sensació de derrota, no? És un partit que crec que hem dominat la gran part d'ell, que per encert, si haguéssim tingut encert, l'haguéssim matat. Mateix a la primera part he tingut moltíssimes ocasions molt, molt clares. Al final això ens ha fet que no agafa distància al marcador i després en dues jugades concretes, dues errades puntuals, i les han aprofitat bé a la contra, que és el que juguen. Hem sigut capaços de donar-hi la volta un altre cop i al final una jugada desafortunada, diria, en el que falta de més d'un minut i ells en juguen 5 contra 3, és complicat de gestionar. I bueno, ja s'han tret dos punts que, bueno, és molt llarg, però ara ens ha fet mal, clar. Bueno, aquest any la veritat és que és tota adaptació. Està clar que és una competició també diferent. Hi ha menys marge a dormir-te i a tenir errades, per això també ens fa més mal el resultat d'avui. En un grup de 9 només 3 van a primera fase i la resta s'ha de barallar per la permanència. Llavors, hòstia, l'objectiu molt una mica ambiciós seria poder ser allà, però això és molt llarg. Nosaltres hem tingut una pretemporada una mica complicada per lesions, per baixes, i ens falta una mica de continuïtat. Estem en creixement total. Bueno, ara a veure com l'equip reacciona a l'inici de competició i amb mal resultat. Anem a pista del favorit, a més, de l'equip líder ara mateix i del que serà favorit per ser campió, ja no només del nostre grup, sinó de la tercera i poder ascendir a segona B, però anem amb ganes. Ells van treure bons resultats l'any passat contra l'equip, contra les Corts en aquest cas, i a preparar la setmana per anar allà a treure el màxim que puguem. Sí, la veritat és la sensació, jo he vingut com a arribar unes quantes vegades i sé el que és, ja bastant més ambient. És veritat que portem tota la pretemporada jugant així i la sensació ha sigut més o menys la mateixa. Avui és la tensió una mica de saber que hi ha punts en joc i, òbvia, a tothom ens agrada jugar amb gent així, és molt, molt, molt fred i costa, però la veritat és que ens estem acostumant i jugues quasi per tu. Bueno, ens hem d'adaptar, no es queda una altra.